Toni Llaveria deixarà el Gavà. Aquesta notícia es va fer pública ahir a la premsa esportiva i representa el final d'una relació de 16 anys entre el tècnic i el club de futbol Gavà, tot i que en dues etapes de 8 anys cadascuna. Les desavinences amb l'actual junta directiva i els problemes econòmics han precipitat la marxa del tècnic de Cornellà. Llaveria passarà a la història del futbol espanyol com el tècnic que va aconseguir pujar un equip des de primera regional a segona divisió B en només 5 anys. Va arribar la temporada 91-92 quan el Gavà jugava a la primera territorial i va aconseguir l'ascens a regional preferent. Aquest seria el primer de 4 ascensos consecutius que portarien a l'equip blaugrana fins a la segona divisió B en només 5 anys. Llaveria va ser entrenador fins la temporada 98-99, quan acabaria la seva primera etapa. La segona etapa es va iniciar la temporada 2000-2001 i va entrenar el Gavà a tercera i segona B fins que la temporada 2006-2007 va certificar un nou ascens en una promoció impecable dels blaugrana. La temporada del retorn a segona B va ser espectacular, l'equip va acabar tercer a la Lliga i per primera vegada a la història el Gavà va jugar la promoció d'ascens a la segona A. El Toni Llaveria ha estat tant de temps perquè ha tingut vestuaris boníssims que l'han fet bo, han tingut èxits. Es van pujar 5 categories seguides, es va estar 4 anys a segona B, s'han fet 4 play-off, han fet un play-off a segona A, vull dir, això és un gra de sorra que he portat jo. Llavors, marxar d'una casa a la que estimes, doncs hi ha una part que ja no és l'entrenador, que ja no és el... És la part aquesta sentimental. Aquest darrer any, Toni Llaveria ha lluitat per mantenir l'equip a la segona B, un objectiu que finalment ha aconseguit setmanes abans que acabés la competició. Llaveria té contracte fins al 30 de juny, però ja ha anunciat que no continuarà, degut a que no creu en el projecte de la junta directiva. Nous projectes passen per... Diuen que perquè tinguin èxit han de passar per començar de zero. I, en canvi, jo penso que si tens la sort de tenir coses que funcionen, no les canvies. O sigui, aquest luxe de començar de zero i que no estiguin els capitans i que no estiguin molts futbolistes que s'han deixat l'ànima pel Gavà, no ho acabo d'entendre, no ho comprenc, i llavors, lògicament, començar de zero és començar sense el Toni Llaveria. La marxa de Llaveria significa el final d'una època del club de futbol Gavà. El tècnic, però, ha volgut dedicar unes paraules a l'afició. Tota aquesta gent que s'estima el Gavà, gent que hi ha vist el camp de l'Ejido i vist el camp del Jerez de los Caballeros, tota aquesta gent que estima el Gavà, que no li doni mai l'esquena, passi que passi, perquè les persones passem, però el club i els socis han d'estar sempre a costat. Ara caldrà esperar en què es concreta el nou projecte esportiu del club de futbol Gavà i quins són els objectius de cara a la propera temporada.